El trinquet de Guadassuar serà l'escenari de la semifinal de tornada que enfrontarà a Nacho i Giner de Murla contra Francesc, Hilari i Carlos de Benissa el pròxim 6 de febrer a les 6:30. En la presentació oficial, l'alcalde Vicent Estruig va destacar l'orgull del poble per acollir aquest esdeveniment i Joan, el president de pilota de Guadassuar, va insistir en la importància de mantenir el trinquet com a referent entre el jovent. I jo sempre insistís, no, que de cara als joves és tot un referent, el trinquet de Guadassuar ho ha sigut molts anys i deu de seguir sent-ho, no? I reivindicar un poc aquesta continuïtat del professionalisme del trinquet de Guadassuar i la referència que per a molts joves, no? I es continua sent i esperem que ho sigui durant molt de temps. Per tant, desitjar-te molta sort, Nacho, a tots els jugadors i bueno, estem segurs que veurem una semifinal molt, molt digna. El trinqueter local, David Rivera, assegura que el duel promet ser d'alta qualitat i anticipa una partida emocionant i tensa. Home, el trinqueter trobo que tenim una vesprada grandíssima, perquè bueno, coincidís que tenim el pla fort, que és la tornada de semifinals, però davant tenim un primer pla també de grandíssim nivell amb una partida de Lliga de Raspall amb el número 1 del Raspall ahir, Montaner i Tonet contra Moltó, Murcianet i Bosió, que és una partida espectacular de Raspall, i després la semifinal, la tornada, amb Giner i Nacho contra Francesc, Hilari i Carlos, que és una partida, diguem, de lo millor que se puga veure avui en dia. Doncs en la vesprada podrem veure les dues modalitats, reines de la pilota valenciana i al màxim nivell. Així doncs, Guadassuar ja està preparada per rebre aquesta emocionant i decisiva partida.